nanja, en Joan Vinimer, que tenia curriculum de tot, astrònom, matemàtic, filòsof, no sé si eclesiàstic i tot. Li van encomanar el Consell de Mallorca que fes una passejada per la costa de Mallorquina per revisar el sistema de defensa. Abans d'això és 1596 per mi. Abans d'aquesta data, la nostra manera de defensar era teníem el que eren els escoltes i els guaites. O sigui, nosaltres a la mà anàvem a guaitar. I teníem un lloc, un topònic, que seria un guait. I això un lloc allà on anàvem a guaitar. I també un altre lloc allà on anàvem a escoltar. El camí dels escoltes, per exemple, per exemple, el camí dels escoltes, que feia tota la serra. I clar, i des de l'interior, pues anaven a la vorera i miraven aquestes escales que estan arrasarades, que són males de vigilar, però anaven a escoltar i després mirar. Llavors hi trobaven. I era el tipus de defensa. Quan arribàvem en el segle VII, el 1500, pues, teníem una lluita d'imperis. L'imperi otomà, musulmà, i l'imperi de Carles I, Felip II, el nostre, d'altre. Bé, i aleshores aquest sistema d'anar a vigilar i escoltar ja no anava bé perquè això ja eren flotes, ja eren moltes naus que venien, que per venien un parell de mil homes, i clar, ja no, mil homes que fas tu, canta defensa. I aleshores aquella segona meitat del segle XVI pues, van entrar en Ciutadella i arrasaren i se'n van endur tota la gent, van fer un desastre, mataren moltíssim, i el que va quedar els joves de s'endugueren, és quan entren a Pollença, en Joan Mas, és quan entren a Solla, a Andratx, o sigui, tots els pobles costaners reben la invasió d'aquestes flotes, mares que venen aquí pues, a fer esclaus, a robar, a cercar menjar, el que fos, no? I aleshores se fa una altra estratègia. Quina és? Com que ells estan organitzats, els invasors nosaltres també ens hem d'organitzar. I aleshores en Vinimelis va recórrer tota la costa i diu han de fer torres de defensa per vigilar. Quan nosaltres vegem, ha dit la mà, les naus aquestes que venen donaran l'alarma i la gent amb carns, amb foc, amb fum, i quan sentin això, pues, la gent ja sap que s'ha de resserrar en el costell, s'ha d'anar a defensar en el castell de Capdepera, som una eina d'alta, ha de cercar un lloc on... I això era una manera de fer-se fals i rebre l'invasió. Bé, i això és el que fa en Vinimelis. Per tant, trobam, això són talaies, i sentir que quan pujar que també veu de la Torre de Capdepera, la Torre Esbocada. La Torre Esbocada és una altra estratègia. La Torre Esbocada és una torre redona, però amb un murs, pintura tenen un metre i mig d'ample. Aleshores, això és una torre que ja el que hi ha són canons. I com que hi ha canons, l'estratègia és una altra. O sigui, quan van fer aquesta torre no hi havia. Hi havia armes de foc, però eren senzilles. Els canons no. Pintura sí, la conquesta de Granada del Rei Català ja van fer servir canonets. I eren 1492, parlant 100 anys després, hi havia canons. Però segurament menjar-los perquè era difícil. Aleshores, aquí tenim una torre que està allà, allà damunt. Allà era un punt geodèsic, allà damunt. Sí. Allà. I això li deien la torre nova i allà era la torre vella. I van trobar que això era més alt i pintura més ben comunicat i fan la torre nova. I això, doncs, pues, és a final del segle XVI, que fan la torre aquesta. I passa 100 anys, al final del 18, a mitjan segle XVIII, pues tenim un altre tipus d'invasió. Són corsaris, pirateria, contraband, i aleshores això ja no són esquadres, ja són més poca cosa. I aleshores, què fan? Tenim canons, les armes són unes altres, fan les torres aquestes de foc, de foc, de defensa, torres de defensa, aquestes eren torres de foc, les altres torres de defensa, i els canons que posen en aquestes torres tenen una distància de tir d'un 2 quilòmetres. I aleshores, pues, aquella torre que va desfar, la torre esbocada, pues, aniria
de la punta del telègrafo, del freu, pendura fins aquí baix. Aquí, era, això, aquesta era molt mala de controlar, però una vegada que passàvem el cap de final fins a la punta de demà, allà hi havia la torre de Calabona, que defensava aquests 2 quilòmetres per la dreta, 2 per l'esquerra, i controlava l'entrada aquella d'allà. I així, després d'aquesta, per venir la de Ferruig, la de Ferruig controlava del cap de Ferruig fins a la mesquida. I era per aturar la invasió. O sigui, la guerra se trasllada al mig de la mà, i abans la guerra se fa a l'interior, que és quan se fan les torres d'aquestes. I aquestes són posteriors, no? La torre embocada i aquestes que tenen canons. Exactament, aquestes que tenen canons, aquestes no. Aquestes, sí, punta de Namé, també. Aquestes del segle XVI, final del XVI, i la torre embocada de 1760, una cosa així. Són dues maneres de veure. Nosaltres, a la mare de Déu, de l'esperança, del segle XVI.